Mireu, vaig a fer un vídeo en el que hi haurà gravats els 6 problemes que vam posar d'exemple com a possible problema així tipus que pot caure a la selectivitat d'aquest any de matemàtiques aplicades a les ciències socials, l'any 2024, sí? Com que són uns problemes que jo vull fer a classe també amb els meus alumnes, veureu que aquesta vegada el que tinc aquí és deixant de banda els enunciats, doncs les fotos del corrector que jo he fet a mà, entesos, del paper, per tant no serà el mateix format que faig servir habitualment, sí? Però bueno, ja he vist que es veien bé i no hi ha d'haver cap problema. Mireu, el primer problema diu: un ordinador personal té operatius dos programes antivirus, A1 i A2, que actuen simultàniament i de forma independent. Davant la presència d'un virus, el programa A1 el detecta amb una probabilitat de 0,9 i el programa A2 el detecta amb una probabilitat de 0,8. Calculeu de forma raonada la probabilitat que un virus qualsevol sigui detectat, la probabilitat que un virus sigui detectat pel programa A1 i no per A2. Si un virus ha estat detectat, quina és la probabilitat que l'hagi detectat l'antivirus A1, sí? Bé, doncs mireu. Fixeu-vos, Una de les coses, per cert, que he vist que hi ha en el corrector és que donen la puntuació per cada una de les coses i que, per exemple, diuen que les probabilitats han d'estar posades, sí? Fixeu-vos que per aquí tinc alguna anotació, diguem-ne, que té més a veure amb coses que jo he de recordar quan torni de la Setmana Santa, És a dir, s'ha de fer classe perquè l'apartat C no està fet. Això fa referència que jo vaig trobar un problema semblant que he fet a classe, que només tenia l'apartat A i B, però que en canvi no tenia el C. És a dir, no és res que tingui a veure amb qualsevol dels que em pugui estar veient per YouTube. És a dir, simplement és perquè, com que això són els meus apunts, jo me n'he de recordar al tornar de Setmana Santa que l'apartat C d'aquest problema no estava en el problema que jo vaig fer i que per tant doncs l'he de fer, sí? Sí, el que comentava. Quan expliquen com puntuaran, per exemple, diuen que això s'ha de posar, la probabilitat dels esdeveniments. D'acord? I que també s'han de posar, diguem-ne, totes aquestes coses, la fórmula de les diverses fórmules, tant si són de la probabilitat total o de la unió o del que sigui. Aviam, fixeu-vos, i això també, és a dir, com escollim els esdeveniments, és a dir, això també està posat com una cosa que es puntuarà. Per tant, fixeu-vos, a A1 li dic que el detecti l'antivirus A1, que el virus que té l'ordinador el detecti l'antivirus A1. A A2 que el detecti l'antivirus A2. A1 amb la ratlla dalt que no el detecti l'antivirus A1, és a dir, és el complementari d'A1. I A2 complementari que no el detecti l'antivirus A2, sí? Per tant, fixeu-vos, la probabilitat d'A1 és la probabilitat que el detecti A1. La probabilitat d'A2 és la probabilitat que el detecti A2. La probabilitat d'A1 complementari és la probabilitat que no el detecti A1 i la probabilitat d'A2 complementari és la probabilitat que no el detecti A2. Sí? Mireu, es pot fer sense arbre, Jo ja sabeu que sóc una fan dels diagrames d'arbre perquè els trobo molt pràctics. Per tant, fixeu-vos, si monto l'arbre, tinc que em pot passar que el detecti l'antivirus A1 i això té una probabilitat de 0,9, entesos? D'acord? És a dir, és la probabilitat de 0,9. Aquí no ho he posat, i per cert s'ha de posar. Però probabilitat d'A1 igual a 0,9. Que no el detecti A1, per tant, si aquesta és de 0,9, aquesta ha de ser de 0,1, no? És a dir, la probabilitat d'A1 complementari és de 0,1, també s'ha de posar. Després, si l'ha detectat el virus, l'antivirus A1, pot passar que també el detecti a l'A2, sí? La probabilitat que el detecti A2, fixeu-vos que és de 0,8, vale? És la probabilitat que el detecti A2, o pot passar que l'hagi detectat A1 i no el detecti A2. La probabilitat que no el detecti A2 és de 0,2, vale? Que seria aquesta probabilitat aquí. Si l'antivirus A1 no l'ha detectat, pot passar, és a dir, si estem en aquest cas, pot passar que el detecti l'antivirus A2 amb una probabilitat de 0,8, però també pot passar que no el detecti
l'antivirus A2 amb una probabilitat de 0,2, no? És a dir, fixeu-vos, en aquest cas, A1 i A2, A1 i no A2, A1 i A2, el virus serà detectat. En canvi, no ho serà en aquest, A1 i A2. Val. Fixeu-vos, ens demanen la probabilitat que un virus qualsevol sigui detectat. Aquesta és la probabilitat del succés unió. Per què? Perquè que sigui detectat vol dir que o l'ha detectat A1 o l'ha detectat A2. D'acord? Per tant, jo aplico la fórmula de la probabilitat de la unió. La probabilitat d'A1 unió A2 és la probabilitat d'A1 més la probabilitat d'A2 menys la probabilitat d'A1 intersecció A2. Quina és la probabilitat que el detecti A1? Doncs 0,9. El tenim aquí. Quina és la probabilitat que el detecti A2? 0,8. Sí? I quina és la probabilitat que el detectin A1 i A2 alhora? Doncs 0,9 per 0,8, que és aquest d'aquí. Quan fem 0,9 més 0,8 menys 0,9 per 0,8, dona 0,98. Per cert, és important, això que ens diu l'enunciat, que els dos antivirus actuen de forma independent. Per què? Perquè significa que si en primer lloc el detecta A1, això no afecta per res amb el fet que també el pugui detectar A2. És a dir, o per exemple, si no el detecta A1, el pot detectar A2 independentment o tampoc pot no detectar-lo. És a dir, no vol dir que si per exemple ja l'ha detectat A1, aleshores A2 directament ni s'activi. És a dir, no influeix per res el fet de que A1 o A2 el detecti respecte al que fa a l'altre, perquè estan actuant de forma independent els dos antivirus. I ara fixeu-vos, em demana a l'apartat B, que ho tinc aquí, la probabilitat que un virus sigui detectat pel programa A1 i no per A2. És a dir, la probabilitat d'A1 intersecció amb la probabilitat de complementari A2. Això vol dir que l'hagi detectat A1 i no A2. Vale? Per tant, fixeu-vos que si ens mirem, la branca de l'arbre és la probabilitat d'A1 per la probabilitat de no A2, no? De complementari A2. 0,9 per 0,2, 0,18. Sí? I ara la C, que és aquella que jo he de fer amb els meus alumnes al tornar de vacances, diu, si un virus ha estat detectat, quina és la probabilitat que l'hagi detectat l'antivirus A1? Si ha estat detectat, quina és la probabilitat que l'hagi detectat l'antivirus A1? Sí? Per tant, fixeu-vos, anem a dir-li a D el succés el virus ha estat detectat. És a dir, és el succés de la unió. O l'ha detectat A1 o l'ha detectat A2. Abans li he dit la unió. Vale? Però ara fixeu-vos, és que podria posar aquí A1, A2, però crec que és una mica més enrevessat. És el que ells posen en el solucionari que hi ha a la web, no? Però a mi no m'agrada. Crec que per als alumnes és més complicat. Per tant, fixeu-vos, em demanen la probabilitat que sent que ha estat detectat, sí? Resulta que l'hagi trobat a l'antivirus A1. És a dir, aquesta és la fórmula de la probabilitat condicionada, que és una de les formes que jo he donat en algun dels vídeos, ja no sé quin. Crec que és un dels vídeos que en concret està classificat com a vídeo que pot ser de primer de batxillerat social o vídeo també que pot ser de segon de batxillerat social, perquè les fórmules són comunes. La fórmula de la probabilitat condicionada em diu que això és la probabilitat de la intersecció dividit per la probabilitat de la unió. D'acord? Per tant, la probabilitat de la intersecció, quina probabilitat és? La probabilitat que l'hagi detectat A1 i que hagi estat detectat. Per tant, fixeu-vos, això serà detectat, mireu, el que jo us vull explicar és que necessito explicar-ho bé, però un segon perquè m'he d'ordenar jo mateixa les idees. Fixeu-vos, la probabilitat que l'hagi detectat A1 i que hagi estat detectat, és a dir, jo estic posant com a condició que l'hagi detectat A1. Per tant, és la probabilitat que l'hagi detectat A1 per la probabilitat que l'hagi detectat A2 més la probabilitat que l'hagi detectat A1 per la probabilitat que A2 no l'hagi detectat. És a dir, és condició indispensable que l'hagi detectat A1, no? Per tant, jo tinc aquests dos casos. És a dir, serà aquesta probabilitat per aquesta
més aquesta probabilitat per aquesta. Per què? Perquè són els dos casos en què el virus ha estat detectat per A1. En un cas, a més, també ha estat detectat per A2 i en l'altre cas no ho ha estat. Però a mi el que m'importa és que hagi estat detectat per A1. D'acord? Per tant, aquí tindrem la probabilitat d'A1 per la probabilitat d'A2 més la probabilitat d'A1 per la probabilitat de complementari d'A2. I ara aquí tinc la probabilitat de la unió que l'he calculat abans, és a dir, és 0,98. La tenim aquí. Per tant, quan jo faig aquest càlcul, fixeu-vos, probabilitat d'A1 per probabilitat d'A2 és aquesta, la multiplicació d'aquestes branques, aquesta per aquesta. I la probabilitat d'A1 per la probabilitat del complementari d'A2 és 0,9 per 0,2. Vale? Tenim això. I ara a sota la probabilitat de la unió que és 0,98. És a dir, això, si fem el càlcul, dona 0,9 dividit 0,98, que és 0,9184. Fixeu-vos que aquí m'està sortint la probabilitat que l'hagi detectat a un, perquè clar, és que és... Fixeu-vos, és a dir, aquí hi ha com a requisit indispensable que l'hagi detectat a un i que a més hagi estat detectat. Home, doncs això és el mateix que dir que és la probabilitat que l'hagi detectat a un, no? Perquè si és un requisit indispensable, és aquest d'aquí. S'han de complir les dues coses, A1 i detectat. Per tant, aquí fixeu-vos, ha estat detectat però no l'ha detectat A1. Per tant, en aquest cas l'hem de descartar. És a dir, és la probabilitat que l'hagi detectat A1. Sí, aquí també això ho tinc apuntat de cara als meus alumnes, per recordar-me que els he de dir això, que puntuen per assignar bé els esdeveniments, per posar les probabilitats, aquí s'ha de posar la probabilitat numèrica també, entesos? Vale? Tot això està especificat. Fer el diagrama d'arbre no és obligatori, o almenys no ho ha posat en els exemples que ens han donat. Jo és que a mi va molt bé, o diagrama d'arbre o taula, però la veritat és que em va molt bé. Aviam, aquí, problema 2. En un poble hi ha dos instituts que anomenarem A1 i A2. En tots dos instituts es pot estudiar el batxillerat científic, que anomenarem B1, o l'humanístic, que anomenarem B2. Seleccionem un alumne a l'atzar i se sap que la probabilitat que pertanyi a l'institut A1 és de 0,3. La probabilitat que pertanyi a l'institut A2 és de 0,7. D'altra banda, la probabilitat que estudiï el batxillerat científic, si sabem que pertany a l'institut A1, és de 0,5. Mentre que la probabilitat que estudiï el batxillerat científic, si sabem que pertany a l'institut A2, és de 0,59. Quina és la probabilitat que l'alumne estudiï el batxillerat científic? Quina és la probabilitat que estudiï a l'institut A1 si sabem que estudia el batxillerat científic? Val. Doncs aviam, fixeu-vos. Vaig enumerant les coses, els esdeveniments, A1, l'alumne estudia a l'institut A1. I fixeu-vos que en diuen que la probabilitat que estudiï a l'institut A1 és de 0,3. Per tant, la probabilitat d'A1 és 0,3. A2, l'alumne estudia a l'institut A2. I em diuen que la probabilitat que estudia a l'institut A2 és de 0,7. Ho tinc aquí. Per tant, la probabilitat d'A2 és 0,7. Ara, a B1 li dic l'alumne estudia el batxillerat científic i a B2 l'alumne estudia el batxillerat humanístic. Per tant, ara fixeu-vos, la probabilitat que estudiï el batxillerat científic sabent que és de l'institut A1 és de 0,55, perquè m'ho estan dient aquí. És a dir, la probabilitat que estudiï el batxillerat científic si sabem que pertany a A1 és de 0,55. Per tant, la probabilitat que estudiï el batxillerat humanístic sabent que és de l'institut A1 ha de ser la complementària, és a dir, les dues han de sumar 1 perquè aquests instituts només donen opció al científic i a l'humanístic. Vale? No hi compten ni el social, ni l'artístic, ni el tecnològic. Val. Ara fixeu-vos, la probabilitat que estudiï el científic sent que és del segon institut és 0,59, perquè m'ho diuen aquí. M'ho estan dient aquí. Per tant, la probabilitat que faci a l'humanístic sabent que és del segon institut és 0,41. Sí? Bé, mireu, si jo monto el diagrama d'arbre, tinc doncs, en aquesta població dos opcions. És a dir,
o estudiar a l'Institut A1 o estudiar a l'Institut A2 i poso les probabilitats. Aquí és de 0,3 i aquí és de 0,7. Val? Després, si estudia a l'Institut A1, hi ha una probabilitat de 0,55 que faci el científic i de 0,45 que faci l'humanístic. Si estudia a l'A2, hi ha una probabilitat de 0,59 que faci el científic i de 0,41 que faci l'humanístic. Val. Doncs aviam, ara a l'apartat A em demanen la probabilitat que l'alumne estudiï el batxillerat científic. Per tant, fixeu-vos, estudiarà el científic aquí, no? És a dir, la probabilitat que estudiï a l'Institut A1 i que faci el científic. I la probabilitat que estudiï a l'Institut A2 i que faci el científic. És a dir, aquí hem d'aplicar la fórmula de la probabilitat total, que per cert també posen el corrector que s'ha de posar. Ho dic perquè els meus alumnes també me n'he de recordar de dir-los això, que ho hem comentat algun cop a classe, si s'havia de posar o no, jo ho he anat posant, i sí, s'ha de posar. Val? Si em sentiu en aquest vídeo, doncs jo espero recordar-me'n de dir-ho, però ho comenteu als companys. I això ja va pels meus alumnes. Aviam, fixeu-vos, la probabilitat que estudiï el científic és la probabilitat que sigui del primer institut i estudiï el científic, més la probabilitat que sigui del segon institut i faci científic. I per tant això per la fórmula de la probabilitat total és la probabilitat que estudiï el primer institut per la probabilitat que faci el científic sabent que és del primer institut més la probabilitat que estudiï el segon institut per la probabilitat que faci el científic sabent que és del segon institut. Mirat el diagrama d'arbres, doncs fixeu-vos, és 0,3, aquesta és la condicionada, aquesta és la probabilitat que faci el científic, condicionat a que és del primer institut, és a dir, 0,3 per 0,55, més 0,7 per 0,59. És a dir, 0,3 per 0,55 més 0,7 per 0,59, 0,578. Aquesta és la probabilitat que, agafant un alumne a l'atzar, estudiï el científic. Val? Ara fixeu-vos, en el B m'està demanant quina és la probabilitat que estudiï a l'Institut A1 si sabem que estudia el batxillerat científic. Fixeu-vos que aquesta és la condicionada a l'inrevés, no? Aquí la condicionada que tenim, aquesta d'aquí, és la probabilitat que faci el científic si sabem que estudia A1. En canvi, m'estan demanant la probabilitat que sigui del primer institut si sabem que fa el científic. És a dir, agafem un alumne a l'atzar, no sabem de quin institut és, però sabem que fa el científic. Quina és la probabilitat que estudiï a l'Institut A1? Doncs aquesta és el típic cas en què hem d'aplicar la fórmula de Bayes, d'acord? I la fórmula de Bayes ens diu que això és la probabilitat de la intersecció, és a dir, la probabilitat que estudia a l'Institut A1 i que faci científic, dividit per la probabilitat que estudia A1 i que sent d'A1 faci científic, multiplicat, perdoneu, la probabilitat que estudia A1 multiplicat per la probabilitat que sent que és el primer institut faci científic, més la probabilitat que estudiï A2 per la probabilitat que sent que és del segon institut faci el científic. És la fórmula de Bayes, però fixeu-vos que aquesta és la fórmula de la probabilitat total que hem calculat abans, és tot aquest càlcul d'aquí. D'acord? Per tant, jo l'he tornat a fer, però ja el tenim fet, és 0,58, el denominador 0,58. I ara, quina és la probabilitat que sigui del primer institut i que faci el científic? Doncs com que és una intersecció, hem de multiplicar aquesta branca per aquesta d'aquí, 0,3 per 0,55. Per tant, em dona això. És a dir, el numerador 0,165 i el denominador 0,578. És 0,2855. És a dir, la probabilitat que, sent que és un alumne que fa el científic, sigui del primer institut, és d'un 28,55%, si ho volem veure, diguem-ne, en percentatge. Doncs, aviam. El 3. Diu, els components electrònics produïts per una determinada empresa són defectuosos amb una probabilitat de 0,01. L'empresa ven els components en paquets de 10 i es compromet a retornar els diners si el paquet conté 2 o més components defectuosos.
Calculeu la probabilitat que et retornin els diners si compres un paquet de components. Una persona ha comprat 3 paquets de components. Quina és la probabilitat que li retornin els diners de, com a mínim, un dels paquets? Doncs aquest és el típic problema d'una binomial. Mireu, fixeu-vos, aquí tenim tot això. Jo ho estic donant ja com percebut perquè he fet vídeos d'això una barbaritat. És a dir, la idea és que si algú es mira aquest vídeo, doncs abans ha de saber la resta de coses. No cal que es miri els meus, però en els meus hi és. En concret, aquest està en algun vídeo que digui allò. Sí, què deia? Era una distribucions de probabilitat. En el vídeo que diu distribucions de probabilitat. Que també és un dels vídeos que és de estar classificat com a primer de batxillerat social i segon de batxillerat social alhora. D'acord? Per tant, fixeu-vos, en aquest cas, mireu, la probabilitat de defectuós és de 0,01 i a l'apartat A, mireu, ens diu que si comprem un paquet i fixeu-vos que els paquets, cada un dels paquets té 10 components electrònics, d'acord? Per tant, n és igual a 10, sí? És a dir, és una binomial de 10 elements amb probabilitat d'èxit de 0,01. Si ja ho he dit alguna vegada en algun vídeo, que aquí que èxit a nivell de probabilitat no vol dir res ni bo ni dolent. És a dir, fixeu-vos que aquí li estic dient a probabilitat d'èxit a ser defectuós, sí? Però és que és tal com s'anomena en probabilitat. I per tant la probabilitat complementària és 1 menys P, és a dir, és 1 menys 0,01, 0,99. Mireu, anomenem X la variable aleatòria que compta el nombre de components electrònics defectuosos d'un paquet. D'acord? I per tant, fixeu-vos, m'estan demanant la probabilitat que ens retornin els diners. I fixeu-vos que ens està dient que l'empresa retorna els diners si el paquet conté 2 o més components defectuosos. És a dir, si X compta el nombre de components defectuosos, em retornaran els diners quan X sigui més gran o igual que 2. Per tant, m'estan demanant la probabilitat que X sigui més gran o igual que 2. Per què? Perquè X és el nombre de components defectuosos, per tant, amb això calculo la probabilitat que el nombre de components defectuosos sigui més gran o igual que 2, que és quan em tornen els diners. Mireu, aquí aquest càlcul jo el puc fer de dues maneres, no? És a dir, si hi ha 10 components, doncs fixeu-vos, seria la probabilitat que X sigui igual a 2, és a dir, que hi hagi 2 components defectuosos, més la probabilitat que X sigui igual a 3, més la probabilitat que X sigui igual a 4, més la probabilitat que X sigui igual a 5, més la probabilitat que X sigui igual a 6, més la probabilitat que X sigui igual a 7, més la probabilitat que X sigui igual a 8, més la probabilitat que X sigui igual a 9, més la probabilitat que X sigui igual a 10. Però aquesta és la manera llarga de fer-ho. Per què? Perquè la probabilitat que el nombre de components defectuosos sigui més gran o igual que 2 és el mateix que 1 menys la seva complementària. I quina és la complementària? Doncs la probabilitat que el nombre de paquets defectuosos sigui més petit que 1. No? És a dir, la probabilitat que sigui més gran o igual que 2 és la mateixa que 1 menys la probabilitat que hi hagi 0 components defectuosos o que n'hi hagi 1. Per tant, fixeu-vos que d'aquesta manera m'estalvio molts càlculs, és a dir, 1 menys la probabilitat que hi hagi 0 components defectuosos més la probabilitat que hi hagi un component defectuós. Per tant, si ara trec el parèntesi, fixeu-vos, és 1 menys la probabilitat que X sigui igual a 0 menys la probabilitat que X sigui igual a 1. Sí? Per tant, aquest és un 1, sí? I ara apliquem la fórmula de la binomial. La fórmula de la binomial, quan X és 0, és 10 sobre 0 per P elevat a 0 i per Q elevat a 10. I ara, quan la X és 1, és 10 sobre 1 per P elevat a 1 per Q elevat a 9. Recordeu que aquests exponents sempre han de sumar 10, que és el nombre que tenim aquí. 10 sobre 10 és 10 factorial dividit 0 factorial per 10 factorial. 0 factorial és 1, per tant 10 factorial partit 10 factorial és 1. És a dir, aquest nombre d'aquí és 1. La P elevat a 0 també és 1, per tant aquí tinc 1 per 1, sí? I ara tinc Q elevat a 10. 0,99 elevat a 10. Menys el factorial de 10 sobre 1.
és 10 factorial dividit 1 factorial, que no ho poso perquè 1 factorial és 1, per 10 menys 1 factorial, és a dir, per 9 factorial. I ara 10 factorial sabem que és 10 per 9, per 8, per 7, per 6, per 5, per 4, per 3, per 2 i per 1. Però clar, si jo ho poso així, 10 per 9 factorial, com que tinc després a sota també un factorial, 9 factorial amb 9 factorial marxa, i això dona 10. Per tant, fixeu-vos, 10 sobre 1 és 10, no? La P és 0,01 elevat a 1, per tant, és això d'aquí. I ara tenim la Q, que és 0,99 i que està elevat a 9, per tant, 0,99 elevat a 9. Quan fem tot aquest càlcul amb la calculadora és 0,0043. És a dir, la probabilitat que ens retornin els diners és de tan sols 0,0043. Val. Aviam, hi ha un apartat B que diu: una persona ha comprat 3 paquets de components, quina és la probabilitat que li retornin els diners de com a mínim un dels paquets? Val. Ara fixeu-vos que aquí, no? Aquí fixeu-vos, la N era el nombre de components que tenia cada paquet, que era 10, no? I aquests eren els que havíem de veure si eren més petits o més grans que 2, el nombre. Però en canvi aquí la N ja compta el nombre de paquets. D'acord? Una persona ha comprat 3 paquets. Quina és la probabilitat que li retornin els diners? Val, fixeu-vos que a l'apartat A he calculat la probabilitat que comprant un paquet li retornin els diners. Per tant, jo la probabilitat d'èxit aquí la tinc, és a dir, ja tinc la probabilitat que li retornin els diners d'un paquet. És aquesta, l'he calculat abans. És a dir, aquesta és la probabilitat que retornin els diners d'un paquet. Aquí no ho he posat, però és la probabilitat que ens retornin els diners d'un paquet. D'acord? I aquesta persona n'ha comprat 3 de paquets. Ara, la variable no li dic x, sinó que li dic y. I no em compta el nombre de components electrònics que hi ha defectuosos, sinó el nombre de paquets entre els 3 que comprem que ens retornaran els diners. D'acord? Per tant, fixeu-vos que tinc una binomial de 3 elements, perquè comprem 3 paquets, amb una probabilitat d'èxit de 0,0043. I mireu, m'està dient ara, una persona ha comprat 3 paquets de components, quina és la probabilitat que li retornin els diners de com a mínim un dels paquets? És a dir, quina és la probabilitat que la Y, que és la que compta el nombre de paquets, no? Sigui més gran o igual que 1. El nombre de paquets que ens retornen, perdó. Quina és la probabilitat que Y, que és el nombre de paquets que ens retornen, sigui més gran o igual que 1? Doncs aquí també puc fer el càlcul fent la probabilitat que Y sigui 1, més la probabilitat que Y sigui 2, més la probabilitat que Y sigui 3. D'acord? Perquè són els 3 casos en què Y és més gran o igual que 1. Però també ho puc fer-ho restant el complementari. És a dir, la probabilitat que el nombre de paquets que ens retornen sigui més gran o igual que 1 és 1 menys la probabilitat que el nombre de paquets que ens retornen sigui més petit que 1. I quin és l'únic cas en què el nombre de paquets que ens retornen és més petit que 1? Doncs el cas en què no ens retornen cap diners, no? Perdó. El cas en què el nombre de paquets dels que ens retornen els diners és 0. Per tant, 1 menys la probabilitat que Y sigui igual a 0. I ara, Y igual a 0. De quants paquets? De 3. Per tant, aplicant la fórmula de la binomial serà 3 sobre 0, P elevat a 0, Q elevat a 3. És a dir, 1 menys 3 sobre 0, sabem que és 1. Tots els nombres combinatoris que són sobre 0 són 1. La P elevat a 0 també és 1. I ara tinc 0,9957 elevat al cub. Per què? Perquè la Q és 1 menys 0,0043. I quan faig tot aquest càlcul d'aquí, a la calculadora em dona 0,0128. Aquesta és la probabilitat que el nombre de paquets que ens retornin sigui més gran o igual que 1. És a dir, que ens retornin un paquet, o 2, o 3. Perdó, no ens retornin un paquet, sinó els diners d'un paquet. Que ho estic dient tota l'estona malament. Els diners d'un paquet. Sí, el que teniu aquí. Vale? Per cert, això és un 8, em sembla. Crec que això està copiat malament. Deixeu-m'ho mirar.
No sé on està l'error, si aquí o aquí, però deixeu-m'ho mirar. Aviam, anem a fer una calculadora. Què passa és que vaig amb la calculadora del mòbil, Aviam. Bueno. Això és elevat al cub. Sí, és un 8. Això d'aquí ha de ser un 8. Bueno, com que ara no ho puc canviar perquè precisament ho tinc en foto, doncs ja està. És a dir, bueno, fem una cosa, ja ho veureu. Tatxem això, d'acord? I això d'aquí ha de ser un 8. Val, aviam, anem a llegir el quart. Diu, volem conèixer el percentatge de persones que parlen anglès en una població determinada. Prenem una mostra aleatòria de 500 persones, de les quals resulta que 189 parlen anglès. Doneu l'estimació puntual de la proporció i del percentatge de persones que parlen anglès en aquella població. Escriviu un interval de confiança del 95% per al percentatge de persones que parlen anglès en aquella població. Recordeu que si Z segueix una distribució normal 0,1, la probabilitat que Z estigui entre menys 1,96 i 1,96 és de 0,95. Bé, ara després explicaré per què ens donen això, entesos? Perquè, bueno, un moment, té a veure, diguem-ne, amb la fórmula de l'interval de confiança de la proporció. Mireu, l'apartat A, que per cert és un punt, és facilíssim, perquè fixeu-vos, ens diuen que hi ha 500 persones, 189 parlen anglès, per tant, l'estimació puntual de la proporció simplement és fer 189 dividit 500, és 0,378. I com que a més ens ho demanen en percentatge, sí? Doncs aleshores quan multipliquem per 100, no, aquesta és l'estimació puntual de la proporció, sí? I aquesta és el percentatge de l'estimació. Això no està ben expressat, És estimació puntual de la proporció, punt. Vale? Sí, estimació puntual de la proporció de persones que parlen anglès, punt. Ara, percentatge, 37,8. Vale? El B ens diu, aviam, escriviu un interval de confiança del 95% per al percentatge de persones que parlen anglès en aquella població. Val. Recordem que l'interval de confiança, d'acord, de la proporció segueix aquesta fórmula, però abans he de calcular 1 menys alfa mitjos, perquè és la z que posarem aquí. Per tant, fixeu-vos, jo sé que la confiança ha de ser del 95%. Per tant, 1 menys alfa, que és la confiança, ha de ser 0,95. És a dir, l'alfa ha de ser 1 menys 0,95 igual a alfa ha de ser 0,05, sí? I ara quan dividim per 2, 0,05 per 2 és 0,025, que és alfa mitjos. I per tant, 1 menys alfa mitjos serà 1 menys 0,025, que és 0,975. És a dir, a la fórmula de l'interval de confiança de la proporció, aquí tindrem z sub 0,975. D'acord? Aquesta proporció és la P barret, que és la que hem calculat abans, no? És l'estimació puntual de la proporció. Aquí tindrem 1 menys P barret, que serà doncs 1 menys això d'aquí. N és el nombre d'elements de la mostra. D'acord? I ara fixeu-vos, aquest valor el podeu calcular mitjançant taules, el podeu calcular amb la calculadora, ho he explicat també en vídeos, no? Però clar, a la selectivitat no us donaran la taula, i no totes les calculadores tenen la possibilitat de calcular això. Per tant, aquest valor d'aquí és aquest d'aquí. D'acord? És aquest d'aquí. Sí? Per què és així? Doncs, de debò, si us mireu el vídeo, diguem-ne, de distribucions de probabilitat, està explicat. Entesos? És aquest valor d'aquí. Sí? Z és 1,96. Val? Per tant, fixeu-vos, si jo ara substitueixo tots els valors que ja els conec, tindré l'interval de confiança, és a dir, z sub 0,975 és un 96. Per tant, l'estimació puntual de la proporció, 0,378.
menys 1,96 per l'arrel quadrada de 0,378 i això és 1 menys P, és a dir, 1 menys 0,378, que és 0,622, dividit per n, que és 500. L'altre extrem de l'interval, 0,378 més 1,96, l'arrel quadrada de 0,378 per 0,622 dividit 500. L'interval de confiança de la proporció és 0,3354, 0,421. D'acord? Però clar, a nosaltres ens demanen el percentatge de persones que parlaran anglès, no?, en aquella població. Sí? Per tant, si ho multiplico per 100, fixeu-vos que tindré que el percentatge de persones que parlen anglès a la població està entre el 33,54% i el 42,1%. Vale? Amb una confiança d'un 95%. Sí? Aviam. El cinquè. Diu, els envasos d'una marca determinada de iogurts indiquen que contenen de mitjana 150 grams de iogurt. Hem comprat 10 iogurts i n'hem pesat el contingut i hem obtingut les dades següents. El primer pesava 148, el segon 149, el tercer 147, el quart 146, 149, 146, 149, 148, 149, 149. Val? Diu, construïu un interval de confiança del 95% per la mitjana del pes dels iogurts, suposant que el pes segueix una distribució normal amb una desviació típica de 3 grams. I també una altra vegada fixeu-vos que us posen això, perquè no tindreu les taules i perquè moltes calculadores doncs, no tenen la possibilitat de calcular aquest valor d'aquí. D'acord? Però una altra vegada és un interval de confiança del 95%, per tant, evidentment, aquest ha de ser el mateix valor d'abans. A partir del resultat obtingut en l'apartat anterior, podem afirmar que la informació que hi ha a l'etiqueta és errònia? Justifiqueu la resposta. Val. Mireu, abans havíem de fer un interval de confiança per la proporció, ara hem de fer per la mitjana del pes. D'acord? Per tant, l'interval de confiança per la mitjana, la fórmula és aquesta d'aquí. Sí? Fixeu-vos que una altra vegada necessito z sub 1 menys alfa mitjos. I a més necessito la mitjana mostral, és a dir, necessito la mitjana que consisteix en sumar tots aquests nombres i dividir per 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. També vaig explicar com es calculava amb la calculadora una cosa d'aquestes, Però igualment, com que aquesta confiança no té per què coincidir amb la de l'altre problema, doncs la idea és aquesta, La confiança ha de ser del 95%, per tant, 1 menys alfa ha de ser 0,95, 1 menys 0,95, que és 0,05, és alfa. Quan divideixo per 2 a banda i banda, obtim que alfa mitjos és 0,025. Aquest raonament ja l'he fet abans. I per tant, 1 menys 0,025 és 1 menys alfa mitjos, és a dir, 1 menys alfa mitjos és 0,975. D'acord? I clar, fixeu-vos, és a dir, z sub 1 menys alfa mitjos és 1,96. Per què? Perquè és aquest valor d'aquí. Vale? És aquest valor d'aquí. Sí? Jo he fet tot el procediment, però com que us el donen, la veritat és que us el podeu estalviar, Sí? Perquè us l'estan donant, ni més ni menys. Després, la desviació típica sabem que és de 3 grams, i la mitjana mostral jo l'he calculat amb la calculadora, però si no, doncs sumeu tot i dividiu per 10, perquè n és 10. Val, doncs l'interval és això, és la mitjana mostral menys z sub 1 menys alfa mitjos per sigma dividit arrel de n, mitjana mostral més z sub 1 menys alfa mitjos per sigma dividit arrel de n. Val? Ara l'apliquem. Doncs mireu, la mitjana mostral és 148, el z sub 1 menys alfa mitjos és 1,96, per tant menys 1,96, la sigma és 3, per tant per 3, dividit arrel de 10 perquè la n és 10. I l'altre extrem és la mitjana mostral, 148, més, és a dir, és tot el mateix però aquí amb un més, z sub 1 menys alfa mitjos, que és 1,96, per sigma, que és 3, dividit l'arrel de n, que és l'arrel de 10.
Quan fem aquest càlcul, 146,14, 149,86. Fixeu-vos que això vol dir que amb una probabilitat molt alta, no? Aquest interval contindrà la mitjana real del pes dels iogurts, sí? I fixeu-vos que ens han dit, l'empresa diu que aquesta mitjana és de 150 grams. Per tant, el que ens estan dient amb una probabilitat molt alta no és cert. Aquí no hi ha 150, sí? D'acord? És a dir, la probabilitat que la mitjana real de debò, si poguéssim agafar tots els iogurts que fabriquen, no? I calcular la mitjana del pes fos de 150, doncs és una probabilitat molt alta que estigui aquí, i en canvi no hi és. Val? Per tant, què passa? Que, doncs això, la mitjana poblacional del pes dels iogurts hauria d'estar amb una confiança del 95% entre el 146,14 i el 149,86 grams. L'etiqueta diu que és de 150 grams, per tant la informació és falsa. Ens estan dient que de mitjana els iogurts pesen 150 grams. Recordem que, tal com vaig dir en l'anterior vídeo, en realitat aquest interval no mesura, és a dir, no ens estan dient que amb un 95% de probabilitat la mitjana estigui aquí. Ens estan dient que el 95% dels intervals de confiança que nosaltres podem fer, agafant totes les mostres, no la mostra que tenim, sinó totes, contenen la mitjana a dintre. D'acord? Per tant, aquest molt probablement contindrà la mitjana a dintre, perquè molt seria que formés part d'aquell 5% d'intervals que no tenen la mitjana a dintre. És a dir, hi ha un 95% de tots els intervals que podem construir. Si jo ara agafés, diguem-ne, una altra mostra, amb més elements, amb menys elements, entesos? Doncs hi ha un 95% dels intervals que contenen, diguem-ne, la mitjana. Per tant, aquest molt probablement la contindrà, i fixeu-vos que aquesta mitjana, aquí, una mitjana de 155 no hi és. És a dir, la informació amb molta probabilitat és falsa. Vale? Amb una probabilitat molt alta. El 6 diu, es vol saber la mitjana d'euros que es gasta setmanalment l'alumnat a la cafeteria d'un institut. S'ha seleccionat una mostra de 250 estudiants i se'ls ha demanat aquesta dada. En aquesta mostra hem obtingut una despesa mitjana de 5 euros amb una desviació típica de 1,5. Fixeu-vos que aquí és la desviació típica mostral. Vale? Però no passa res, perquè com que no tenim la desviació típica poblacional, és a dir, la que obtindríem si poguéssim preguntar a tots els alumnes de l'institut quan es gasta, doncs haurem de fer servir aquesta, per fer els càlculs. Diu, per resoldre aquest problema, recordeu que si Z segueix una distribució normal, doncs la típica informació que ens dona per poder-ho calcular. Fixeu-vos que aquí ens demana, fixeu-vos, un interval de confiança del 95%, per tant serà aquest, i un interval de confiança del 99%, per tant la Z serà aquesta. Diu, construir un interval de confiança del 95% per la mitjana d'euros que es gasta setmanalment l'alumnat a la cafeteria. Construir un interval de confiança del 99% per a la mitjana d'euros que es gasta setmanalment l'alumnat a la cafeteria. Expliqueu per què els dos intervals anteriors són diferents i quina informació ens dona exactament cada un d'ells. Val, doncs a veure. És a dir, aquí ens estan demanant que fem una comparativa d'intervals de confiança. Mireu l'apartat A, no? Són 250 estudiants, per tant, N és 250. La mitjana mostral ja ens diuen que ha sortit de 5 euros. I aquí no ens donen la sigma, perquè no tenim la desviació típica poblacional, sinó la desviació típica mostral, que és 1,5. Vale? Per tant, l'apartat A també, com que la confiança ha de ser del 95%, 1 menys alfa ha de ser 0,95. Per tant, alfa una altra vegada ha de ser de 0,05, alfa mitjos de 0,025, 1 menys alfa mitjos és 1 menys 0,025, és a dir, 1 menys alfa mitjos és 0,975. Sí? Per tant, jo sé que Z sub 0,975 és 1,96, perquè insisteixo que és aquest valor que ens estan donant aquí. Val? I ara anem a calcular, com hem fet abans, l'interval de confiança per la mitjana, amb la diferència que, com que no tenim la desviació típica poblacional, hem de posar l'estimació puntual, que és
la variança. D'acord? La desviació típica mostral. Aviam, la mitjana és 5, per tant tindré aquí un 5, ara menys z sub 0,975, que és un 1,96, per la desviació típica mostral, que és 1,5, dividit l'arrel de n, que és l'arrel de 250, i l'altre extrem de l'interval és la mitjana, que és 5, més z sub 0,975 per la desviació típica mostral, que és 1,5, dividit l'arrel de n, que és l'arrel de 250. Quan fem els càlculs, l'interval de confiança per la mitjana és de 4,8186,5,186. És a dir, amb una probabilitat molt alta, la mitjana poblacional estarà aquí. Sí? Estarà aquí. Està entre 4,81 i 5,19. Doncs a veure, recordem que això són els euros que es gasten els estudiants a la cafeteria. Anem a veure l'apartat B. Doncs l'apartat B ara ens demana que construïm l'interval de confiança del 99%. Per tant, tindrem això, que la confiança ha de ser el 99%, per tant, 1 menys alfa és 0,99, 1 menys 0,99 és igual a 0,01, que és alfa, 0,01 partit 2 és 0,005, és a dir, això és alfa mitjos, i ara 1 menys 0,005 és 1 menys alfa mitjos, 0,995 és 1 menys alfa mitjos. Per tant, la z de sub 0,995 és 2,58. Per què? O la calculem a la calculadora o me l'estan donant aquí. D'acord? És aquesta d'aquí. Quin és l'interval de confiança? Doncs la mitjana, que és 5, menys z sub 0,995, que és 2,58, per la desviació típica mostral, que és 1,5, dividit l'arrel de n, és a dir, l'arrel de 250. I ara l'altre extrem de l'interval és la mitjana, que és 5, més z sub 0,995, que és 2,58, per la desviació típica mostral, que és 1,5, dividit l'arrel quadrada de n, que és l'arrel quadrada de 250. Perdoneu, he d'anar més lenta perquè tinc el nas molt tapat i gairebé no puc respirar. Aviam. Quan faig aquest càlcul, em surt un extrem 4,7552 i l'altre 5,2448. Fixeu-vos, aquest interval és més ample que aquest d'aquí. Aquest comença en 4,8, aquí en 4,7, no? I acaba en 5,1, aquí en 5,2, i una mica més. A veure, ens demanen per què els dos intervals són diferents. Home, doncs la primera cosa que està clara és que són diferents perquè els nivells de confiança són diferents. Però clar, per què són diferents? Fixeu-vos, aquí, aquest interval tindrà la mitjana al mig, estem parlant de mitjana de diners que es gasten, amb un 99% de confiança. D'acord? En canvi, aquest el tindrà només amb un 95% de confiança. Clar, què és el que passa? Que si jo demano que la probabilitat que la mitjana estigui aquí al mig sigui més alta, no? Evidentment, l'interval ha de ser més ample. D'acord? A veure, si l'interval anés de menys infinit fins a més infinit, tindríem una probabilitat del 100% a dintre la mitjana. Això està clar. D'acord? Per tant, què passa? Que com més gran és la confiança, més gran ha de ser l'interval. S'ha d'ampliar, perquè és que si es reduís, doncs escolteu, si jo redueixo l'interval, la probabilitat que la mitjana, que hi hagi hagut algun error i que la mitjana no estigui allà dintre, és molt més alta. D'acord? Per tant, quanta més confiança jo demano, quan més nivell de confiança jo demano, més gran ha de ser l'interval. En canvi, quan menys, diguem-ne, nivell de confiança jo demano, més petit pot ser l'interval. Per què? Perquè si jo demano, per exemple, amb un nivell de confiança del 50%, no? Que la mitjana estigui dintre d'un interval concret,
Doncs l'interval pot ser molt petit, perquè hi ha tantes probabilitats que no hi sigui, en concret la meitat. D'acord? Per tant, l'interval pot ser tot el petit que vulgueu. És a dir, quan més gran és la confiança, més gran és l'interval. I ja està, ja els tinc tots corregits.